Soc Eduard Bonmatí, secretari de l'associació Camí de Mar i enginyer de Camins, Canals i Ports, que he intervingut juntament amb en Josep Lluís Martínez com a vicepresident de l'associació, com a coautors del projecte Camí de Mar. Què presenteu avui aquí a Tossa de Mar? Presentem un municipi que s'ha adherit a la nostra associació com a contraprestació a aquesta adhesió juntament amb els 28 ajuntaments restants que també tenim adherits. Presentem el projecte que d'alguna manera ha de transformar la Costa Brava que coneixem. És a dir, nosaltres el que presentem és un camí transfronterer que fa la connexió als camins de ronda existent i enllaça amb el sentit litoral de la Costa Vermella. És un camí de comunicació, un camí de natura i humanitat, un camí que uneix països, uneix persones i forma part de l'esperit de la Unió Europea, aquest desenvolupament. Perquè encara queden alguns municipis, no?, de que es pugui portar el camí de ronda encara, per això aquesta... No, a veure, dels 28 municipis tenim 20 adhesions, però la resta no és que hi hagi cap que estigui en contra, és que simplement per qüestions formals ha dit que hi està d'acord verbalment, però encara no ha formalitzat per escrit el tema. És a dir, és un projecte que tothom hi està d'acord, i al final ningú hi perd, al contrari, el que anem a buscar l'enriquiment del nostre entorn visualitzat amb un camí de connexió. Perquè quins són aquests quilòmetres que parlem? Estem parlant d'un camí que neix a Argelers de la Marenda, Argelers-sur-Mer, la platja del Racó, i arriba fins a Malgrat de Mar. És un camí de 250 quilòmetres que fa d'enllaç entre el que és la Costa Vermella, que és la costa rocosa que ve després de les platges llargues del sud de França, fins a la frontera, i allà comença Costa Brava fins a Blanes. Entra Malgrat a causa de tenir la delta de la Tordera com un paratge natural que està íntegrament associat a la Costa Brava. Per tant, a nosaltres també ens interessa aquest enllaç amb Malgrat perquè forma part de la interconnexió modal ferroviària que ens connecta a aquest camí que fem a peu lligat amb el ferrocarril com a mitjà de comunicació sostenible.